Grans intel·lectuals, turistes orientals, curiosos crítics, ja es pot començar a entrar. Per sempre en aquell instant que estaves plena de vida i ho tenies tot per endavant. Allà és l'essència de tot, pels crítics, els paradigmes i els canons pels que es regiren. Estan uns moments de cop amb l'aura que tu ens vens, s'imposa la forma urgent, fer una revisió dels clàssics. Un aplaudiment per aquests monstres! Sou uns cracs!